La Paula, que si surt malament podrem anar a vídeos de primera amb les ulleres. Sí, això sí. Estic sortint a la tele. ¿Estás grabando? ¿Estás grabando? ¿Es el perfil bueno? Yo vull Hola, hola. les dones. La goma regalada la... Sí, però tranqui, Vale, tranqui. traços de pinya. Gas. Però quan l'enxaneta estigui ja pujant, vaig pujant, no? Ja t'avisaré. I perquè igual amb les gralles no. No, però... No sé si m'avisarà. O sigui, em giro i t'ho dic. Vale.